Molt bon dia, amics, amigues. Com estan? Benvinguts de nou ací, a sa casa TV, a l'única televisió de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà en aquesta jornada de dimecres, dia 29 d'abril. De nou, amb tots vostès, per a contar-los tot el que ocorre referent a l'actualitat als diferents indrets de les nostres comarques, ací, a l'interior de la província d'Alacant. Ho fem, ja saben, amb aquest format, mitjançant entrevistes telemàtiques via Skype amb diferents protagonistes, ja siga de la gestió com de diferents àmbits de la vida quotidiana que s'ha vist alterada, com bé saben, degut a aquest estat d'alarma, aquest confinament a l'interior de la província d'Alacant. És temps per a saludar ja de nou a Mireia Estep, a l'alcaldessa de Cocentaina. Mireia, de nou, molt bon dia, benvinguda. Hola, bon dia, com estem? Nosaltres ja veus, així tractant d'actualitzar tot el que ocorre a les nostres comarques, com està la cosa per Cocentaina en aquesta setmana en la que hem vist també algunes certes novetats, no? Començant per aquest desconfinament dels més menuts que també feia falta. Ells han sigut un dels exemples de comportament durant aquest dia més i mig de confinament i ho teníem merescut, veritat? Molt, molt merescut. A més, són els que més han aguantat, ells i les persones més majors del nostre poble i s'ho mereixien, perquè ja necessitaven traure tota aquesta energia. I he de donar les gràcies a totes les famílies de Cocentaina perquè el seguiment de totes les normes i el respecte que han tingut d'aquesta eixida al carrer amb els més menuts de casa doncs ha estat excel·lent. I sí que el diumenge, que era el primer dia, es va haver de fer algunes advertències verbals per part de la policia, però la veritat que aquests dies han sigut molt tranquils i que la gent està comportant-se fenomenal. Així que moltíssimes gràcies a tots aquests xiquets i xiquetes que han demostrat que tenen més trellat que molts adults. Res que lamentar respecte al comportament d'alguns pares especialment, perquè els xiquets al final no tenen cap culpabilitat en aquest cas. Hem vist imatges preocupants en grans ciutats especialment. Res que veure amb Cocentaina. No, la veritat que no, que si veiem que els adults respecten absolutament totes les normes, sí que el que més veiem són aquestes famílies que són quatre membres i potser van el pare en un xiquet i la mare en altre xiquet i van un poquet junts, però això és el màxim que hem vist. Ni s'ha anat a jugar als parcs infantils ni hem vist a molta gent fent barcella en els seus xiquets, així que s'està seguint molt bé. Esperem que dure i que ho mantinguin, perquè estan mirant molt pels seus fills. Ens alegrem molt encaridament perquè d'aquest comportament, d'aquesta distància social, dependrà que caiguem o no en una recessió respecte al gran esforç, al gran sacrifici que tota la societat porta ja més i mig fent amb el confinament. Però volia preguntar-te també, Mireia, per altres temes importants. L'altre dia vas participar en una reunió amb el president de la Generalitat Valenciana, en Ximo Puig. Tu eres l'encarregada de traslladar-li una sèrie de peticions, especialment en matèria d'indústria i amb un punt important també, com és poder compaginar el treball dels pares que tornen a la producció amb la cura dels xiquets, que per altra banda tampoc tenen classe, no tenen tampoc activitats extraescolars. Una proposta que venia a parlar d'una espècie d'apertura controlada i en mode d'oci per als centres educatius. M'agradaria que ens l'explicares un poquet. Mira, ens trobem en un moment en el que els pares i mares van anar incorporant-se als seus treballs i tenen un problema perquè els xiquets de moment no poden quedar-se en els iaios que són qui normalment cuida dels xiquets. No poden estar en classe, no tenen escoles d'estiu, no tenen cap activitat d'oci. Per tant, el que plantejàvem a la federació, el que plantejàvem al president, disculpa, és que se'ls demanara a les escoles que estiguessin obertes durant tot aquest temps per a acollir els xiquets i xiquetes de pares i mares treballadors que no poden deixar-los a càrrec de cap altra persona adulta. Els ajuntaments, per la nostra banda, també oferien tot aquest personal que contractem per a les escoles d'estiu, contractar-lo ara per a reforçar i també posar a disposició instal·lacions municipals com el poliesportiu o les cases de cultura per a reduir l'aforament de les escoles i així poder permetir que grups xicotets de xiquets i xiquetes estiguin als centres educatius fent activitats lúdiques, no acadèmiques, però que estiguin ben cuidats mentre els seus pares poden treballar, perquè si no l'economia familiar no va poder reactivar-se al ritme que cal i tampoc l'economia del mercat normal, perquè no tots els treballadors
podran acudir a les seues empreses. De fet, pareix que s'ha escoltat inclús aquesta petició perquè dins de les diferents fases de desescalament del confinament que ja va ser publicada ahir després del Consell de Ministres, s'inclou una mesura molt similar a aquesta, veritat? Sí, en la tercera fase, que va del 25 de maig al 7 de juny, es diu que s'obriran les escoles infantils fins als 6 anys per a les famílies que acrediten que els pares han d'anar a realitzar un treball presencial. I també en caràcter voluntari per a l'alumnat de curs de quart de l'ESO o de segon de batxillerat. El que notem ahir en falta és una franja molt important de tots els xiquets de primària i els xavals de primera a tercer de l'ESO, perquè també necessiten estar controlats, supervisats per algun adult. Així que jo, per la meva banda, seguiré reclamant que els xiquets de primària també tinguin les portes de les escoles obertes i els seus pares han d'anar a treballar. Mm-hmm. Mireia, teniu novetats en la proliferació d'ajudes des de l'Ajuntament? Suposa que adreçades majoritàriament al petit comerç, a les micropimes, als autònoms, i cal destacar-ho, són ajudes que no poden entrar en conflicte amb altres que hagin sigut promulgades bé des del Govern Central o bé des de Generalitat. Sí, i això era un dels aspectes que també dissabte li traslladava al president de Generalitat. Els ajuntaments no tenim competències per a ocupació, aleshores necessitem que legalment se'ns permeta donar ajudes, perquè si no haurem d'assumir un informe en contra. De moment, l'Ajuntament de Cocentaina segueix treballant. Avui mateixa als comerciants i als autònoms els enviarem una carta explicant-los més o menys quines seran les línies de les ajudes i avisant-los també que avui s'ha signat el decret pel qual s'anul·la la taxa de tendals i de terrasses de tot l'any 2020. I aquelles persones que ja el tinguin pagat, suma els retornarà els diners d'aquest rebut. Poquet a poquet anem avançant, però és important tindre tota la informació autonòmica i estatal per a no duplicar ajudes i no fer falses promeses a la gent. A banda d'això, aneu a reprendre, saps que Generalitat també va permetre a partir del 30 d'abril la reapertura d'uns punts de comerç importants i sobretot també adreçada als petits productors d'agricultura del sector agrari, com és recuperar els mercats. Sé que esteu treballant en aquest sentit a Cocentaina per a poder recuperar-ho, però això sí, imagina, amb un control exhaustiu, no? Per a el que dèiem, no tornar enrere tot el sacrifici que hem fet durant aquest mes i mig. Dijous 7 de maig recuperem el nostre mercat tradicional, però ho fem amb unes mesures molt especials de controls, ja que serà en el carrer Almudaina, que està el parc de la zona 4-4, que el coneixem així. És un parc que està ballat, per tant, en una de les pistes veuran que està l'espai tancat, està senyalitzat els metres que han de respectar de distància. A l'entrada trobaran a una persona, a un treballador de l'Ajuntament amb un pot de gel també fent que es renten les mans i veuran que hi ha un reforç policial per a garantir que les mesures de seguretat estan complint-se totes. I a partir d'ahir veurem conforme avança el calendari i anem aplicant les fases com també arribat un moment es podrà recuperar el mercat de la roba. Però de moment 7 de maig de 9 a 1 en el carrer Almudaina, mercat ambulant d'alimentació. Com valoreu la proliferació d'aquestes mesures de desconfinament a aquestes altures, a tenor de les dades que estem registrant? Saps que portem, ja diria jo, aproximadament 2 setmanes registrant dades no positives, però almenys no tan negatives com les que estem acostumats, amb sobretot una limitació de les víctimes de la pandèmia, també amb una reducció significativa tant de l'ocupació als hospitals i a les UCIs com dels nous contagis. La veritat que això arriba com un baló d'oxigen perquè tots necessitàvem ja saber què va passar d'ací 3 setmanes o com va produir-se aquest desescalonament. Veiem que hi ha moltes mesures, però que va ser molt complicat organitzar-ho tot. Nosaltres ens posem des de ja, aquesta vesprada tinc una videoconferència amb els regidors per analitzar com ens afecta a l'Ajuntament i tots els actes que haurem de modificar o suspendre. I, per tant, espero que funcioni molt bé. Anem a intentar traslladar-li tota aquesta informació a la gent perquè hi hagi les menors confusions possibles.
Però bueno, pareix que poquet a poquet anem tornant a la normalitat i ja dic que això ens dona una visió més positiva del futur, de l'estiu que ens espera. Mireia, ràpidament, per a acabar, les festes de Moros i Cristians, per exemple, saps, este mateix matí hem conegut ja l'ajornament definitiu també de les festes d'Onil. Estem a l'espera del que són les d'Alcoi i les de Banyeres de 2021. Les de Cocentaina, en aquest cas, són a mitjans d'agost i la fira en octubre-novembre. S'ha avançat alguna cosa en aquesta matèria? Esteu encara pendents? La Junta de Festes de Moros i Cristians té una reunió pendent, però sí que ha anat parlant amb els càrrecs fester, capitans i alferes. Ja ho tenen prou clar, però bueno, el comunicat ja el farem conjunt en el seu moment. Ara hi haurà que repensar un poc tot el que s'ha decidit fins al moment, perquè tenim un nou horitzó per davant amb aquestes fases. De totes formes, no hi ha una decisió presa a dia d'avui, però sí que s'anunciarà, jo penso que en unes 2 setmanes. I en quant a la fira, perquè saps que és un esdeveniment que congrega vora mig milió de persones, tot allò que suposa concentració de personal fins ara està molt limitat. Parlem d'octubre-novembre, amb la incertesa que això genera, però per on poden anar els tirs? Per a la fira s'ha marcat que com a màxim en juny la decisió ha d'estar presa perquè hem de licitar moltes coses, s'ha d'avisar a moltíssima gent i no podem preparar una fira en 5 mesos. Per tant, ara mateixa veig un escenari molt complicat a la Fira de Tots Sants perquè recordem que és mig milió de persones les que concentra Cocentaina en 3 dies i va ser molt complicat controlar l'aforament d'una fira que es fa en un recinte totalment obert, que és en els carrers i en els quals no podem controlar ni la distància ni la gent que accedeix o no accedeix a l'entorn de la fira. A dia d'avui ja dic que ho veig complicat, però de moment és una decisió que hem de prendre amb molta reflexió i per això anem a donar-se unes setmanes més per anunciar el que finalment es farà. I així estarem atents a tot el que es genera en el gran esdeveniment comercial de les nostres comarques, en la Fira Cocentaina. Mireia Estepa, alcaldessa de la Vila Comtal, com sempre, moltes gràcies pel teu temps, per haver compartit amb nosaltres un poc de la informació que s'està generant durant aquest complicat episodi a la teua ciutat de Cocentaina i, com sempre, enviar-te des d'ací des de TVA tota la força, tots els ànims, per a tu, per a tots els teus, la teva família i per a tot el poble contesta. Moltíssimes gràcies a TVA, esteu fent una feina preciosa i molt necessària aquests dies. Una abraçada a tots. Un fort abraç, Mireia, fins pronte. Adeu. Les paraules de la primera edil contestana, actualitzant-nos tot el que ocorre a la capital de la comarca del Comtat. No se'n vagin, encara en resten més punts d'atenció informativa en aquesta nova edició de l'informatiu especial de TVA. Durant aquesta complicada temporada que estem vivint ja des de fa mes i mig, tot i que pareix que comencen a veure's alguns indicis de llum al final del túnel. Tornem de seguida.